moltes gràcies per la vostra assistència. Avui tenim la satisfacció de fer la segona trobada de col·leccionistes i el segon cicle del món del llibre, que ha coordinat en Jaume Gové. Avui us farà les cèntims de la feina que ha fet en Handori Sassi sobre Xam. I bé, vos convido a tots a que podeu disfrutar de la parla des de Madrid. Després, com sabeu, els col·leccionistes en bacalà a baix també podem fer una mica d'intercanvi. I vos també que dia 27 d'abril hi haurà la tercera xerrada del cicle, que serà del món del llibre, el gravat, i en primer terme se parlarà dels gojos, que ho parlaran en Joan Bausà i en Jaume Bové. I dir-vos també que bé, només un seguit de les activitats que fèiem a les llibreries aquesta setmana, que sapigueu que dimarts en el Club Diari de Mallorca en Biel Mesquida, na Rosa Novell, l'actriu, li presentarà el seu darrer llibre, i en Josep Lluís Baulones presentarà la seva darrera novel·la divendres proper aquí a la llibreria. Bé, dones moltes gràcies. I només per dir-vos en el final, ja per rematar, que els que siguin col·leccionistes han dut un material específic de protecció cuidada perquè no tenen àcids per col·leccionistes, que estarà també a la vostra disposició. I jo passo la paraula a en Jaume i moltes gràcies per l'assistència. Benvinguts tots i totes en aquestes trobades de col·leccionisme de paper relacionat amb el món del llibre, organitzades per aquesta companyia en part. L'any passat fèrem tres trobades, una de punts de lectura, una d'ets libris i una sobre llibres de cuina. Enguany ja n'hem fet una de punts de lectura modernistes, feta per en Vicenç Amengual, col·leccionista i un expert en la matèria. La seva xerrada va ser una vertadera lliçó d'art, una extraordinària lliçó. Com ha dit la Glòria, la pròxima serà sobre els gojos, de Joan Bausà, que és col·leccionista de llibres de gojos, i els gojos a Mallorca tenen una gran tradició de col·lecció. Basta veure les col·leccions que hi ha a les biblioteques de col·lecció de gojos antics. A més, Joan Bausà és autor d'un llibre sobre els gojos de Joan Roig i Montserrat, de Campos, i que aleshores et s'ànima del gojisme català. També hi haurà en aquesta pròxima xerrada una breu introducció sobre la catalogació dels gojos. Avui parlarem d'ets libris. Alejandro Isasi Alonso està acabant el doctorat d'Història de l'Art a la Universitat de les Illes Balears, dirigit per Catalina Cantarines, sobre el tema obra gràfica de Pedro Queclas Ferrer Chan. També ha fet un màster en Patrimoni Cultural, Investigació i Gestió, amb el treball de les estampes de Pedro Queclas Ferrer. Té altres estudis, com conservació i gestió de la col·lecció d'art sobre paper, obra gràfica, el col·leccionisme, mercat estètic i tràfic de béns culturals. Com a publicacions, té diversos articles dedicats en el seu padrí, Pedro Queclas Chan, i los el libris publicat per l'Associació Andalusa del Libris. Un altre, Pere Queclas Ferrer, artista de libris, publicat per l'Associació Catalana del Libris. Se dedica també a Rafael Disassi a la seva obra gràfica. I Carles Puntis Nebot, com és autor de llibre. Té feina a l'edició 62, obra gràfica, del taller 6A. Col·labora a la Real Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona, la secció de llibres. També elabora i dissenya els llibres per als clients que li vulguin encomanar, i és un gran col·leccionista. Avui parlarà dels llibres del seu padrí, Pere Ferrer Chan. Moltes gràcies. Després d'aquestes amables paraules encetarem la temàtica d'avui, que són de Chan, en Pere Queclas, i els seus exlibris, els exlibris fet d'ell, no de la seva col·lecció. Bàsicament, l'objectiu d'aquesta xerrada, d'aquestes paraules que tindrem, serà que la gent sàpiga una mica qui era en Chan i
quins són els seus equilibris, perquè si gent pot pensar que pot haver-hi 10, 5, 20, veurem quants en surten. Qui era en Cham? Cham, tal i com en la temàtica del meu doctorat vaig trobar molta informació, una de les quals és un manuscrit que diu en la calle de la Misión y en el número 13, piso segundo, és a dir, molt a prop d'aquí, dos carrers cap a baix, nací un 1 de septiembre de 1915, bajo el signo de Virgo. Mi madre, hija de Justo Ferrer y Bonacé y de Juana Mayans, mi abuelo, aún oriundo de Mallorca, nació en Matanzas, Cuba. Mi bisabuelo, mallorquín, se casó con Rufina Bonacé, matancera, que fumaba cigarros puros y debía correr por su sangre criolla todo el fuego y la pasión de aquella tierra que tanta sangre costó a España por culpa de Maceo. Y él añade, y de nuestro afán de explotación hasta que llegó el momento de su liberación. Se liberaron de la tiranía de los españoles y entraron en la tiranía de los yanquis. El Maine, fue la excusa. Mi bisabuelo y su esposa vinieron a Mallorca con sus bagajes y su plata. Compraron una finca en la que yo nací y se instalaron en Mallorca. Un cop ja nascut ell, en sa seva família visquent a Mallorca, sa mare se casa amb en José Queclas i tenen un fill, ell mateix, que naixerà, com ell diu, l'1 de setembre de 1915. Se dedica, bàsicament, a estudiar quan és petitó, s'introdueix a l'institut i té una gran enfermedad, que serà una pleuresia, tenia aigua en els pulmons, que li deixarà durant molt de mesos en el llit. En el llit què podia fer? Pues, bàsicament li passaven materials il·lustrats, com podrien ser les revistes de l'ABC o TVOs de l'època, i li va agradar iniciar-se dibuixant o copiant el que trobava en aquestes revistes. A partir d'aquí s'inicia el seu afán per la il·lustració. Podem veure que va ser un gran caricaturista. A la dreta, a la part superior, el tenim, una autocaricatura d'ell, amb un ull que és com una roda radiant que l'únic que fa és atreure, és com un forat negre que ho xucla tot, és capaç de veure-ho tot, i el més còmic és el tipus de dibuixos que pot fer, no? Fa monigotes, quan era un artista de primer ordre, no? Així és com se pot veure. I una mica més tard, ja tindríem, aquest deu ser de l'any 30 i alguna abans de la Guerra Civil, i a la part inferior ja el tenim un altre fet per ell mateix, de l'any 45, que tirarà cap a lo que és la xilografia, encara que és un dibuix. Són dues visions del mateix Cham. Després de la pleuresia, ja li agrada lo de dibuixar, i farà les seves primeres proves dibuixístiques amb el Mascle Ros, a la revista Foc i Fum. L'any 31, era molt tímid, agafa un parell de dibuixos, els fica en un sobre i se'n va en el Mascle Ros, no en persona, els fica sota la porta i la seva sorpresa és que en el següent número, amb unes notes del propi Mascle Ros, surten publicats. Però surten publicats no com a Cham, sinó com a Sam, amb una S com una catedral de brossa. Bastant curiós. Tres números després torna a fer el mateix i ja surt publicat com a Cham. Ja ha agafat la seva firma i s'institucionalitza el pseudònim, no? Ja tenim en Cham format. Una mica després, l'any 32, enceta la seva corolla de dibuixant i podrà fer caricatures a diferents centres culturals, bé, a diferents sales, com la primera de totes va ser a Casa Boscana, que estava davant de la plaça de Cort, ubicada. Va ser una exposició de caricatures, com la que tenim aquí de senyor Rotten, exdirector del dia, d'en Marc, i sabeu que l'exposició va anar tan bé que el varen contractar per aquesta feina. En el dia va col·laborar també una altra revista que se deia Esports i s'inicia a poc a poc amb les caricatures. Podem veure una altra caricatura d'ell agafant un gran llapis amb un gran nas, els seus cabells també creixents i una capa, com si fos un home del Montmartre d'inici del segle XX, un bohemi. Després dels dibuixos de les caricatures entra l'art del cartell. Guanyarà diferents premis, entre els quals hi haurà també a nivell nacional. Com és que a nivell provincial tindrem els de la part inferior, que és el del Congrés Sindical Provincial Agropecuario, que va guanyar ell,
i que se va fer una publicació, aquest és extret d'una col·lecció privada de Barcelona, i ja de l'any 47, si no vaig malament ara, el de Viviendo el Pasado, que també se va dedicar a fer cartells de cinema. No se conserven molt, però aproximadament hi ha una vintena encara. Comença la Guerra Civil, 36-39. Què passa durant aquest temps? S'havia format un grup d'amics que s'havien agrupat en el Grupo Literario Artístico Azul, a l'Ateneo, l'any 35. La seva corolla de l'art, la literatura, la poesia, sorgeix i s'expandeix en reunions, en agrupacions musicals... Bé, mouen la cultura d'aquells moments. En posterioritat, s'inicia la Guerra Civil i s'acaba aquest episodi de la cultura mallorquina, del Grupo Literario Artístico Azul, i, passat un temps, acaba la Guerra Civil, se casa en la que serà la seva dona, Consuelo del Cercuellar, una castellana, i a poc a poc, enceta un altre tema. Se suposa que ja havia arribat en escena tant a nivell de caricatura, a nivell de cartellisme, i què ha de fer? Pues, suposo que en part de les seves possibles feines s'inicia l'art del gravat. Aquí hi ha dues teories, per això he col·locat el gravador com 1942. El primer document registrat d'un tal professor Hayes, que no saben bé, jo no sé qui és, diu que el seu primer gravat és de l'any 42. Hi ha estudis, com per exemple del professor Fontbona, de la Biblioteca Nacional de Catalunya, que mos el situen l'any 36 o amb anterioritat a l'any 36. Després explicaré també el que s'ha gravat, perquè són unes peces de fustes que s'han d'extreure les parts que no han de ser estampades i se pot fer el dibuix, que seran aquestes dues que tenim a l'esquerra. Un goig, dels quals s'estaven xerrant fa un momentet per els propers dies, de l'esquerra, Sant Cosme i Sant Damián, i a la part dreta una lletra capital que és una H, i podem veure, és de la història de la vida del buscón llamado Pablos de Quevedo, de l'any 48, que il·lustrarà amb un artista català que se suposa que l'introdueix en el món desgravat, que se diu Enric Cristòfol Ricard. I podem veure un porquet i és espectacular, són molt graciosos. Sempre a tota sobre d'enxam podran trobar aquest dinamisme còmic que surt de la seva bonhomia en les caricatures i dibuixos. Va ser un gran editor a tots els nivells, un promotor cultural. Va crear amb en Julio San Martín, tenim familiars aquí, justament avui, la seva filla, una editorial Roda, també va, juntament amb ell i amb altra gent, varen fer el Cercle de Belles Arts, però en aquest cas, en Roda, reedició d'obres d'ayer, l'any 48 s'inicien en Viaje a la Isla de Mallorca, d'en Juan Cortada. Reediten obres que en aquell moment no hi havia a Mallorca per difondre el que eren els aspectes culturals de les Balears. Però el seu culmen, que serà? L'obra poètica d'en Bartomeu Rosselló Pòrcel. Mana? Sí que és el centenari, justament. La va il·lustrar amb uns gravats que són increïbles, espectaculars. Estic intentant fer un article, si puc, per el mateix any d'en Bartomeu Rosselló Pòrcel. Què me va fer? Bueno, d'Avo Pliobes de Poesia, a part de Roda, que varen sortir 5 números de la revista, de 5 volumens de l'editorial, després va desaparèixer, va fer, segons Nafani Rubio, una de les dues millors col·leccions de poesia que han tingut, de les dues millors revistes publicades a les Balears en el segle XX, que seria d'Avo Pliobes de Poesia, el que tenim aquí a l'esquerra. Tot bueno, juntament amb en Rafael Jaume, poeta mallorquí, que va participar dissenyant el que serien els continguts i els continguts literaris, i en Jaume s'encarregava de la part artística. Sobretot, pensa silografies i composició. I després se publicava per Mossèn Alcover amb una tipografia exquisita i sempre amb un paper d'una qualitat molt dolenta perquè el preu fos molt més baix en comparació amb les altres revistes que hi havia en el moment. No va tenir parangó, i gent com en Ramon Gómez de la Serna, Feria Viñas, no sé, moltíssima de gent varen publicar, Carlos Edmundo de Ori, per exemple, varen publicar en aquesta revista. Va tenir una durada des de l'any 51, en el 55 varen sortir 16 números, i l'any 60 un darrer.
és a dir, varen tenir un petit espai de temps que no hi havia publicat res. I l'any 60 se va esvair i ja no va tornar a publicar-se res més. També va participar a una altra creació que seria el Cor, Pliegos de Poesia. Això estava a Catalunya i el primer número era de Juan Eduardo Cirlot, un llibre de poesia que se deia Vida Muerta. Vida Muerta, exacte. Via Muerta, perdó. De l'any 53 aproximadament. Però no hi ha molta documentació. Ni fins i tot a Catalunya trobem molta. Com a pintor, si deixem una mica de banda tot aquest fet, tindríem que, després de guanyar diferents premis a nivells locals, nacionals i després a nivell internacional, l'any 53, és a dir, una mica després d'això, enceta el tema de la pintura. L'any 51 intenta penjar els quadres en el Cercle de Belles Arts, però donen patades als seus quadres amb la comparació dels artistes que hi havia en el moment. Què farà? Li despengen els quadres perquè diuen que no poden anar i envia un a la primera Bienal Hispanoamericana de l'any 51 a Madrid. L'accepten i li penjaran els quadres, sortint a diferents medis de premsa, amb la qual estirà ben content en aquest sentit. Tindrien que començar amb una pintura pseudo-surrealista, hi ha gent que ho tilda, amb una clara influència mironiana, que hi ha diferents especialistes que diuen que el tema de Miró a Mallorca no havia estat valorat i justament en Champs era un dels impulsors de Miró i de la seva revalorització també. Però i d'anys després tindríem l'última cena de l'any 56-57, en el qual podem veure una influència molt important d'en Ramon Rollent, un altre artista català dels anys 50, que era molt amic d'en Champs i que el va influenciar positivament. Va morir molt jovenet quan anava a veure'n en Picasso a França. En Champs havia d'anar amb ell, però en el camí, quan ja tenia una feina en el col·legi de Montició, va haver de dir que no. L'any 54-55 forma part del Cercle Mallol de Barcelona, que depenia de l'Institut Francès, i li concedeixen una beca. Se'n va, en vez d'anar a París, que se suposa que era la major bohèmia i s'hauria perdut, bàsicament, si recordem que l'any 35 amb el grup literari artístic azul duien xalines i anaven preparats com si fossin bohemis caminant per el carrer, hauria arribat en aquell punt que estaria igual, hauria arribat a Montmartre i hauria anat per els bars i vida dissoluta. Con lo qual ell el que volia era aprendre a aferrar, segons les seves paraules, a aferrar materials a les teles i que no li caiguessin, perquè en aquell moment han de tenir constància que la tècnica era molt complicada, que hi haguessin no les escoles d'avui en dia per poder aferrar diferents materials. I així tindrem que li sortirà, després del seu pas per Alemanya, una novel·la, el que deien l'expressionisme, no? Que serà aquesta pintura de l'esquerra de l'any 66-67. Que no se pot veure massa bé, però té unes textures graduades amb diferents elements aferrats i també pictòrics, sense que puguin caure. I ara ja pegam un bot perquè no estem xerrant de la seva pintura, fins l'any 2001, l'any que ell morirà l'11 de març. Avui som dia 9, d'aquí 3 dies faria un parell d'anys de la seva mort. L'any 2001 tenim una persona que encara està molt entusiasmada en l'època en la qual ell està vivint. I què fa? Ja que no pot arribar a lo que són els ordinadors, va fer només una obra a un ordinador amb l'ajuda d'un tècnic, un banderín per... com se diuen? El Rotary Club. És a dir, què fer? És desmuntar ordinadors i extreure el que serien les composicions de l'ordinador, els xips. Aquí els podríem veure, amb influències de tot un cercle de persones que sempre li anaven ajudant, donant-li coses perquè pogués provar, no? I aquí tindríem tot els xips, tot això que apareixen com fàbriques des del punt de vista aeri, serien els xips de l'ordinador, amb la qual cosa acaba d'integrar la modernitat de dins de la seva pintura. A part de pintura, va fer de tot aquest senyor, va fer enquadernacions, seguint la tècnica àrab de... ara no me surt la paraula, però... unes enquadernacions, no dir res, espectaculars. També se va encarregar de decorar diferents vidrieres, com podria ser la capella del Col·legi de la Immaculada Concepció, d'haver l'any 56-58, aquí tenim dos àngels, i hi havia unes sanefes també, molt guapes, amb decoracions d'en Champs. Estan fetes no directament per en Champs,
el disseny és seu, no sé si va participar activament a la producció, però sí que estan signades per el taller dels Dietrichs, que eren uns senyors que havien vingut de Barcelona. Son pare era un especialista, un mestre vidrer que venia directament d'Alemanya. I varen, a inici del segle XX, varen arribar a Mallorca, se varen instituir aquí i tenen obres, com també podria ser a l'hotel Araxa, en el carrer de la Viuda d'en Joan Miró. Hi ha un petit hotel allà, amb moltes vidrieres també d'enxam. Bueno, havien dit que era un xilògraf. Se suposa que va ser el darrer gravador de l'impremta Wasp. Sabem que a Valldemossa tenim una col·lecció de 1.500 i pico matrius de la famosa impremta Wasp des de l'edat mitjana fins al segle XX, que són diferents tacos de boix gravats per multitud d'artistes. Deixa les xilografies, és a dir, boixines de fusta gravats, i s'implica un altre tema interessant, que serà el que tenim a l'esquerra, les calcografies. Ja no són planxes de fusta, sinó que seran planxes de metall, que comença a dibuixar, a gravar, i a les quals en els solcs se col·loca la tinta, i el resultat seran els solcs, que seria aquesta imatge que ara mateix no se veu massa bé. I això comença l'any 62 amb una agrupació d'artistes que són artistes gravadores actuals, AGA. Només sortiran 12 gravats, per semblança del que havien fet prèviament a Barcelona, un senyor com eren Joan Pla i Maria d'Invert, que era qui posava els papers, a l'editorial de la Rosa Vera, que havien generat una cultura gràfica a Catalunya que no té parangó. Pues el mateix va intentar fer Champ a Mallorca, amb uns resultats mínimament decents. Si qualcú està interessat en veure les 12 planxes que van sortir, estan a la Biblioteca Mare. L'any 74 iniciarà el que serà una col·lecció de 20 gravats a Seigofor d'un tamany així, més o manco, unes planxes espectaculars, en les quals se mostra directament la seva personalitat, el que ha patit des de la guerra fins al segle XX. I se suposa que l'any 80, 79-80, ja no tornarà a agafar el buril damunt la planxa calcogràfica, perquè ja no hi haurà un valor crematístic, no hi haurà manera de poder vendre-les. Com a promotor cultural havíem xerrat ja una micona del grup literari artístic O Azul, l'any 35, l'any 35. Quan l'any 35 comença la guerra, tots els participants se converteixen en soldats. S'acaba el grup. D'aquí sortirà la Corolla i tornaran a crear amb en Julio San Martín a Esther Clavies Arts, del qual va fer el logo en Champ, també. Una micona després, com és un home que no atura, surt el que és el grup Otago, l'any 59, un grup d'artistes, escriptors i pintors que el que volen és reivindicar una nova modernitat a l'illa de Mallorca. Ho aconseguiran? Segons estudiosos diuen que no, però el manco si el que generen és un revulsiu perquè la gent evoluciona una mica més cap endavant. Se suposa que durant un parell d'anys fan obra abstracta, que era impensable a Mallorca en aquell temps, però sí que era pensable a Eivissa. Un any després va sortir un altre grup a Eivissa. Ariel, l'any 66, una galeria d'art que no va tenir parangó tampoc en els seus moments, va difondre artistes. La primera exposició d'en Ramon Canet, per exemple, un artista que tothom coneix a nivell local, pues va sortir a Ariel. I artistes que eren jovenets de la península també van fer els seus pinitos a la galeria Ariel, que estava just a darrere de la seu, en el carrer de Sant Bernat. L'any 72, aproximadament, fa de crítica a Ràdio Popular amb una temàtica que se diu de lo vivo a lo pintado, on fa crítiques artístiques. I no podem oblidar la seva labor com a docent als col·legis de Montición, Madre Alberta, la Immaculada Concepción en el Terreno i fins i tot la seva pròpia acadèmia al carrer de Torre de l'Amor, on ell tenia el seu estudi. Aquí, juntament amb la senyora Magraner, varen crear la primera, segons la documentació que jo tinc i la xerrada amb la senyora Magraner, la primera acadèmia a la qual feien dibuix tècnic, artístic, etc, etc. Mèrits que podria tenir aquest senyor? Ràpidament, perquè mos l'ubiquem, i ja iniciar una segona part. Doncs havíem xerrat cofundador del Cercle Belles Arts, si en Julio San Martín és el soci número 1 amb carnet, en Champ serà el número 2. Va participar a l'exposició d'art religiós actual a Barcelona amb motiu del Congrés Eucarístic Internacional. A una de les mostres dels exlibris que hi ha presents a la llibreria podran veure que hi ha un... Ho he posat per això, perquè hi ha un exlibris de tema religiós. Hi ha un Sant Crist que està amb els dits
bé majestàtic, amb un llibre a sa mà. L'any 53, a nivell de gravat, guanya el premi de la segona Bienal Hispanoamericana, un dels grossos, que és el premi de gravat Alfredo Guido, d'un gran artista sud-americà. A partir d'aquí, el seu món desgravat comença a davallar fins que l'any 56 ja no grava molt. L'any 60 farà els darrers gravats per Papeles de Son Armadans. I l'any 97, 1997, grava el darrer gravat a la seva vida. Bé, hi ha un quadre a la Col·lecció Reial de Marivent, un altre en el Museu Reina Sofia de Madrid, medalla d'honor del Saló de Tardor, del Cercle de Belles Arts, una altra medalla d'or, Premi Ciutat de Palma l'any 71, l'any 80 és nomenat acadèmic de la Reial de Belles Arts de Sant Sebastià. A Barcelona, quan ja té 80 anys, li fan una exposició just a vora de la Seu, amb un edifici espectacular que rememora tota la seva pintura des del primer dibuix, des de l'any 30 i algo, fins que arriben els seus 80 anys. És a dir, 1995, i una mica abans, l'any 89, s'havia iniciat la seva revalorització com a pintor, gravador, bé, artista a tots els nivells, a la Llotja de Palma, quan varen fer la seva gran antològica. Va morir l'any 2001, l'11 de març, i el 2002 li varen retre una altra exposició antològica en el Casal Solleri, que tothom coneix. En morir també li varen col·locar un carrer amb el seu nom, molt a prop de Bonell tenia el seu estudi, i l'any 2002 va rebre el Premi Ramon Llull, també a títol pòstum. A partir d'aquí, el Rotary Club Ramon Llull de Palma institueix un premi en honor un premi d'arts plàstiques en homenatge a la seva memòria, que l'han rebut artistes com en Canet, en Horacio Sapere, en Maravé, en Jim Bird, Joan Van Nasser, en Madó Magraner, en Joan Ramon Bonet, el fotògraf, na Maria Carbonero, Nirvin Bechtol i en Josep Maria Sirvent, de qui no massa sortirà des del 2013, també. Havia xerrat fa un moment de gravats, calcografies i pintures neòfits, no saben massa bé el que és un gravat. Aquí tindríem dues il·lustracions per un llibre de l'any 50 d'en Verdaguer, dues històries ferestes, que són molt divertides. La mort està a la part de darrere d'un senyor que està menjant ostres i se suposa que ha de morir. Va perseguint en aquest senyor perquè se mori, és molt graciós, i aquí tindríem a la mort fulletjant una revista una mica picarona, perquè hi ha una dona, no se vol massa bé aquí, però també és per deleitar-se. Una xilografia és un procediment en el qual l'únic que se fa és damunt una peça de fusta, com podem veure la imatge, agafam una gúbia, un garibet, el que sigui, i extraïm part del material del qual està format la fusta. Després se'n tinta, podem veure rodat com està col·locant la tinta, se col·loca un paper una mica humit, millor, se pressiona i el resultat serà la tinta que hi havia damunt la fusta. Vale? Ex Libris en Xam. Què és Ex Libris, de bon surt, etc etc. Jo no puc sortir d'aquí sense dir el que d'en Mariano Pardo de Figueroa, si és un Ex Libris amb un espai, tot junt, o amb un guionet enmig. He duit un text de la revista ibèrica d'Ex Libris, a on se postula la meva concepció, encara que aquí a Mallorca no hi ha molta gent que consideri que és adequada. Habran de permitir-nos, nostres lectores, que adoptemos una d'estas tres formes, que hoy se emplean sin distinción al fijar gramáticamente aquella misma idea. La frase latina ex libris, que debería, según los cánones, ir seguida inmediatamente del nombre del poseedor con desinencia latina del genitivo, ha sido, luego, convertida en un sustantivo compuesto, ex libris, con guión, que ha servido para indicar la marca de posesión del libro. Pero en español, los nombres compuestos suelen escribirse en una sola pieza, y así opinamos que la forma ex libris habrá de ser definitiva. Así la escribiremos, pues, siempre que la usemos genéricamente y diremos un ex libris, dos ex libris, etc. Sin utilizar siquiera la letra cursiva ni las comillas, cosas que solo servirían para alarmar a las gentes. El sustantivo ex libris, todo junto, habrá de ser empleado en lo sucesivo como nombre de un objeto usual, aunque ligado con los más elevados usos de la vida. D'això hi ha un parell de teories, que són les tres, d'acord? Cadascú que ho faci com vulgui.
De on surten la dèria d'en Xami i els seus llibres? Bé, a inici dels 30 arriba un senyor que se diu Lluís Bracons, que venia directament de Catalunya. Aquest senyor va fer un exlibris aquí, en el famós Antoni Gaudí, d'acord? L'arquitecte. És de l'any 15. Això és un dibuix, un PU, després ho veurem. Però quan arriba a Mallorca, la seva relació sentimental amb Enriqueta Pascual, una artista lacadora que bé, va morir a Barcelona sense un duro, la pobra dona, se trenca i se ve amb una altra, senyora de Mallorca, na Susanne Duplessis, família de gravadors parisencs espectaculars, i en la qual després de recabar més o manco la dècada dels 30 a Mallorca, se'n van cap a París a continuar boixant perquè és damunt dels boix normalment que se fan. Què va fer aquí a Mallorca aquest senyor? El que jo tinc documentat, bàsicament, serien el gravat de l'esquerra d'en Gerard Tomàs i d'en José Antonio Fuster y Valiente, amb una tècnica exquisita. Podem veure que són dues planxes, tot dos, i com ho podem saber? Bàsicament perquè aquí podem veure que hi ha uns colors, en l'hora, la vora, l'eje i l'eje, i quan Antonio Fuster y Valiente també ho tenim en negre, i a sota hi ha un fons verd. Són dues planxes de fusta estampades, una primerament i l'altra amb posterioritat a damunt, que serà el resultat que tindrem. Bé, a l'esquerra no és d'en Bracons, sinó que és d'en Fuster y Valiente, si no vaig errat. Ara no puc veure els llibres d'en Gerard i Maria Tomàs. No, és de dalt. Aquests dos són d'en Bracons Duplessis. A més, si vos fixeu, aquí hi ha la signatura d'en Bracons Duplessis i allà també tenim el mateix anagrama, que és una B a l'enrevés per en Bracons i una D de la dona de Duplessis, d'en Duplessis, que està cap a l'altre costat. Consider que una persona que no està reivindicada des del punt de vista artístic per enxam és en Ramon Bonet Sintes, en Bon, firmava. Estic quasi segur que aquest senyor va viure abans de la Guerra Civil a Mallorca i va ser un amic molt important i a la vida d'enxam. Va fer el seu primer exlibris, és de la part superior a la dreta, l'any 28, amb un tema gòtic, però se'n va anar a descobrir les Amèriques. Amèrica va fer un munt de caricatures a tots els nivells. Bé, va arribar amb una importància exponencial a Espanya un altre cop. I venia amb un munt de dobbers que podria viure tota la seva vida amb allò. En la guerra, tot això se va dissipar i va canviar. L'any 38 és quan jo el suposo a Mallorca, segons uns dibuixos que encara que conserven d'ell dedicats a en Xam i que la seva família m'ha dit que eren previs a la guerra, doncs l'any 28-29 fa l'exlibris seu, que serà el segon exlibris que farà. L'exlibris d'en Romà Bonet, aquí que podem veure. Jo suposo que a mi també li sortirà la dèria en Xam amb unes altres persones que hi ha a Mallorca perquè pugui fer exlibris. A més, a la col·lecció d'en Xam n'hi ha bastants d'en Bon. I a nivell isleño, que tindríem? Tres grans moments. El primer de tots, en Manuel Pujol, un gravador que va néixer també a inici del segle XX, que seria l'estampa que tenim a la dreta, els banys àrabs, firma com a MP, no hi ha molt de gravats, però teòricament és el precursor del gravat a Mallorca, fins i tot abans que en Xam. Va ser una de les persones que argumenten que va prendre l'ofici d'en Lluís Bracons quan va estar a Mallorca a la dècada dels 30. A part d'en Manuel Pujol, que se suposa que després va ensenyar en el grup d'en Xam, d'en Puntis i uns altres jovenets també, tindríem la importància de l'impremta Wasp. A l'esquerra tenim el mallorquín, una xilografia també. Se suposa que en Xam l'any 40 i molts fins l'any 52 està fent feina a la Wasp. Hi ha gent que, bé, hi ha diferents impressors que m'han vist, que m'han comentat que l'havien vist fins i tot treballant a de dins de la impremta que hi havia en el carrer Morell. I un altre artista molt rellevant, del qual ja he fet també un parell d'articles, seria en Carlos Puntis Nebot, el seu cunyat, que va compartir la dèria de la fusta. Si en Xam comença els exlibris cap als 40, tenim en Carlos Puntis cap a l'any 45-44, que també està fent exlibris, i el seu primer gravat serà l'any 45. Això que podem veure aquí a l'esquerra és una fusta també, no és un dibuix. No és que hagi agafat una ploma i hagi fet el dibuix, sinó que ho ha gravat. Tenia una tècnica espectacular. I normalment les seves tipografies, aquest no és el millor cas, són immersessibles. No se poden comparar amb un altre artista. Fins i tot si xerrant d'en Xam.
si han de sopesar-ho, en Champ té una capacitat creativa molt més gran, però a nivell tècnic de tipografia, en puntis probablement li guanya. Bueno, això seria una micona als artistes locals que li poden influenciar. Els catalans tenim el seu mestre, segons les seves paraules, en Enric Ricard, era la persona que li va ajudar a perfeccionar el que s'ha gravat, un català, el pare del gravat a Espanya. I un altre, n'Antoni Gelabert, que tindríem dos gravats, el d'en Daniel Mestre i en Lluís Mestre, que un està acolorit amb aquarela i un altre torn neutre, en blanc i negre com havien de ser. El primer de tots, que seria l'exlibri d'en Antoni Martini, d'en Antoni Martínez, és noucentista en el 100%, és a dir, tenen uns postulats polítics, teòrics, de generar una nova consciència que és el noucentisme. En canvi, en Gelabert el que li interessa més és una tècnica per expressar una il·lustració. En Xam, en un principi, se vincula directament a la tècnica d'en Ricard i finalment crec jo que s'allibera completament i agafa les textures, les seves capacitats d'expressió d'en Gelabert. I un altre que tenim a l'esquerra és Antonio Llepinell, un dels grans mestres també és que del segle XX, catalans, que va fer un llibre l'any 44 sobre el primer viatge de Colom, me sembla que se diu, tot en escamalleu, que anava agafant les planxes i anava és a dir, agafava, les boixava, imprimia i tornava a eliminar la fusta i continuava gravant-te damunt. És a dir, que no hi havia possibilitat de tornar a fer el mateix llibre. Un dels grans. I va ser mestre d'un senyor que és un monjo benedictí, que és també gravador, exlibrista a Bonsià i a Catalunya, que és el pare Oriol Maria Diví. A Mallorca, de bon surt tot l'interès. Bueno, tindríem bàsicament entre una decena de persones. No ens podem oblidar d'en Francisco Rosselló Gil, en castellà com ell firmava, i en Lluís Fabre. Bueno, en Rosselló Gil, a la dreta tenim un per a seu fill, per en Guillermo Rosselló Bordoy. Tenim aquí una filla d'en Don Guillermo. I també tindríem uns gravats molt interessants per l'escriptor Gabriel Cortés, que serien de tots d'edat, un dels quals crec que n'hi ha 10 exemplars, fet per ell mateix, un ipse fetit, i un emprant ses fustes de l'impremta Wasp, és de la part superior, així com també és de la part inferior. El que fan és reutilitzar fustes antigues i col·locar tipogràficament el seu nom, cosa molt típica en el seu temps. També podrien xerrar d'en Pere Cerdà de Valenzuela, que l'any 56 a Sóller va fer una gran exposició d'exlibris. Tècniques. Quines tècniques vas fer servir en Xam? El que tenim a l'exposició bàsicament és una X2 que postulen bàsicament que seria una xilografia a contrafil, és a dir, que són un bocinet de fusta que s'aferren perquè sigui més fàcil boixar-ne, que no has d'agafar una peça, un arbre molt més gros que seria en esfil, que en esfil s'acabaria fent malbé la fusta i no se podrien fer moltes impressions. Ell fa una tècnica més moderna que va aparèixer cap a l'any 1850. I PU, que és un dibuix imprès de diferents maneres. Les seves característiques tècniques en quantes xilografies, no només exlibris, que seria part de la meva temàtica de la tesi, seria una voluntat d'enllaçar a la tradició del boix antic. Ho podem veure també en els exlibris, sobretot en els primers. L'ús de ganivet, gúbies i burins, sobretot a l'inici és ganivet per extreure la fusta fins que arriba a la seva perfecció tècnica, que era amb un buril que tenim també a la part inferior, si qualcú vol saber el que és per poder treure només enfilalls de fusta i fer les meravelles artístiques que té ell. També fa dibuixos que semblen gravats, com el primer que hem vist abans de tot a la part inferior, que era en blanc i negre. Una línia de gruix molt marcada per recolzar aquesta tradició del boix antic, la minuciositat en els detalls, els forços marcats a les figures, és a dir, que se nota molt el moviment, un ús de papallones, que no ho he comentat, però en el gravat que tenien d'en Bracons, d'en Tomàs, a la part inferior estava doble de papallones, i també una influència d'Enric Cristòfol Ricard en l'ús del siga-saga. Val? Després mostraré també que són aquests siga-sagues, que també els tenim en els dibuixos de l'any 46, que és el que no té massa sentit. La influència directa de l'Antoni Gelabert, i el que serà molt important en ell és la renovació tècnica en el gravat, aportant el que serà l'art abstracte en el gravat. El gravat
abstracte normalment s'ubica a final dels anys 50 i en Cham a inici de 50 ja està direccionant-se cap allà. Això no és que siguin gravats, sinó que serien dues, me sembla curiós mostrar-ho perquè és molt guapo, i són dues peces amb una mica de guixa damunt, pintades de negre, que ha anat extrent, bé, ratxant-les, ha sortit el blanc. Més o manco seria com un gravat. Segurament seran de les primeres proves que farà per jugar amb la posterior planxa de fusta i veure resultats. Ex libris, el que havíem promès, de lo que trata la xerrada. En Cham, això seria un dibuix de l'any 40, en el qual podem veure la importància de les escultures, bé, a nivell artístic, i la pintura, així com també la literatura, no? I aquí ja podem veure que també està copiant les traces d'es gravat amb aquestes línies que van sortint d'un costat cap a un altre, que és el que hi farà sempre amb es buril. Un altre exemple seran de José Sebastián Sáez, també un altre dibuix, és a dir, estem encara xerrant de l'any 40, just acaba de terminar la Guerra Civil, i li comencen a demanar ex libris diferents amics. El pensador de Rodin, temàtica, artística. Un altre ex libris també dibuixa, aquest té dues tintes, per en Josep Kegles, i podem veure el tema de l'amant d'ex libris, en tots els llibres, fins i tot subers, i s'escala que puja cap a dalt. Això serà una de les seves, jo fins i tot diria paranoies, les seves escales que surten d'en Miró també. Julio San Martín, un dels que varen formar el Cercle de Belles Arts, prèviament havia fet també el grup literari artístic Azul. El tema de les cavalleries, la ploma representant el literat que era, i també un lema a la part superior, és l'Ausdeu. També seran dibuixos en dues planxes, dues planxes en les quals estan parat. Primerament és un color, és negre, i després sang. Gaspar Sabater, l'escriptor periodista, aquest l'aconseguís fa pràcticament una setmana, con lo qual probablement encara se poden anar col·locant més i més exlibris a mesura que la gent sàpiga que estic fent la recerca dels exlibris d'en Cham. I aquí, lo curiós, igual que en el previ, és que ja no diu exlibris, sinó que tenim llibres de, que és una cosa ben interessant, en totes les oronetes que van donant voltes. I lo que xerràvem també a un inici, sota el llibre, aquestes línies paral·leles que van sortint que mos apropen en el món desgravat. Fernández, el mateix tema de la guerra, dels cavallers, en l'espaci, també un lema, Armorum et literae, mesura de l'espíritus. També és un dibuix. I aquest és molt curiós, que també el tenim, no sé si és a dalt o baix, que és el primer exlibris damunt fusta d'en Cham. Quina curiositat té? Bueno, és una màscara, un laúd, un quinquer, un ocell, tres pincells, un buril, que és l'element que serveix per gravar, a damunt la màscara, i unes lletres que posen ex libris Cham. Dues papallones a la part superior i dues més a damunt del llibre. La gràcia d'això és aquest altre ex libris. Un ex libris posterior, que jo no ho vaig descobrir fa un parell de mesos, perquè me semblaven iguals, però després vaig començar a mirar. El de la dreta és una mica més gran, con lo qual deies, com és que la mateixa fusta pot ser diferent? És impossible. Després, si mires la galta de la màscara de l'esquerra, tot això és que s'ha menjat la fusta. És impossible que hi hagués una altra edició, sobretot sent posterior, com l'altra. Però després un comença a mirar les lletres, les papallones. Si miren les papallones d'aquestes d'aquí, és graciosíssim. El que se pot veure és que va boixar dues vegades la mateixa, el mateix dibuix en dues fustes diverses. Molt curiós, aquesta la tenen a baix. I és l'única coneguda, l'única prova coneguda, la de l'esquerra. La matriu va desaparèixer. En Salvà d'Àvalos tenim aquí un químic, fent la seva alquímia amb una finestra gòtica, els seus llibres és en aquell, i aquí el curiós és la manera de generar moviment en totes les filades d'estall d'esboix. I ben curiós també les firmes que van avançant, van modificant-se. També podem veure errades, garrafals, que ja no s'eliminen. Seria a Salmirez, a la part inferior, que hi ha una mastegada, en el llibre també podem veure que hi ha uns espais molt blancs, se suposa que havia de començar a fer qualsevol text o una cosa semblant, i
lògicament, en el moment que t'amenges una part de la fusta, s'ha acabat la possibilitat de corregir-ho. En Tomàs Ripoll, també tindríem aquí el tema d'impressor, la premsa darrere, diferents volums, fins i tot un obert, a la part de davant. Hi ha una edició de... sembla que són 25, en paper de fil de segle de 8, encara que posa de 7. Sobretot podem veure el joc dels negres i dels blancs, també, com fa unes lletres molt més gruixades, que tot això anirà avançant fins... aquestes també de l'any 47, el que havíem contraposat en els dels 46, el mateix que el que estava dient, uns espais molt blancs, que vol dir que s'ha menjat tota la fusta. Una mica després, el mateix, una llegenda, Inteleret prudentere vivere, d'en Julio Pérez Maffei. Aquí tenim el resultat final, però què hi ha abans d'aquest resultat final? Pues tenim en les papallones també d'en Bracons, que recordam, la part d'enmig. Què tenim abans de tot això? Un estudi, que seria un dibuix. En aquest cas no tenim la taula, si se fixen, amb la lupa, sinó que tenim un senyor amb una lupa, és un Hermes, supòs per les sales. I aquest estudi no és el que s'agravarà. Quin tindrem? Un altre. El segon estudi d'en Cham sí que serà el resultat final, encara que les papallones poden veure que hi ha unes certes diferències, si se fixen. Veiem, aquí podem veure que hi ha les dues papallones just a la vora del braç i en el resultat dibuixístic d'en Chan les tenim separades. I la màscara també s'ha modificat, evolucionat. Bueno, aquí el que xerrava una mica més de sex libris més còmics, tenim les clares muntanyes de Montserrat al darrere, tindríem també les oronetes, les dues papallones de les quals s'han xerrat d'en Bracons, i està jugant ja amb les lletres. En mossèn en blanc, el Pere Ribot li dona la forma de gravar a de dins, per donar un altre moviment. I, molt curiós, també el mossèn que tenim aquí, amb el seu paraigos, jo me fa molta gràcia, i el detall, el que havien xerrat abans del detall en el sabrefer, de les flors en primer terme, una casa en el final i també un poblet a prop de Montserrat, de les muntanyes sagrades. En Antoni Martínez, pues un pagès, també amb unes flors guapíssimes en primer terme. Aquí podem veure que ja ha arribat la tècnica d'enxam en el paroxisme, en el sumum, i que té unes masses negres de les quals està sobresortint els molins d'una factura impecable, però ja ni se preocupa en que tot sigui coherent, fins i tot. Podem veure que els burills tenen bé, són les puntes, poden ser més gruixades o més primes. I aquí està jugant per les parts més primes, lògicament, com podrien ser els molins i les cordes perquè pugui girar, i després ja per desbastar, per extreure tota la fusta que no li interessa, a la part dreta de sex libris, que queda una mica especial, i a damunt d'Antoni i Martínez. Això és el que ja és la major part tècnica d'en Cham, quan ja li és igual i fa el que vol, com vol, sempre. La Pepita Pallé, una de les col·leccionistes més importants en el món de l'exlibris, a Espanya i a nivell internacional en el segle XX. Va ser la difusora de la gran associació d'exlibristes de Barcelona. Li va demanar un exlibris, una monada, dos angelets, portant un llibre amb unes lletres que són precioses en aquest cas, però recordin que en Puntis Nebot també fa unes capitulars que són espectaculars. Després, Lluís Fàbregas. Aquests dos els tenen a dalt, tenen unes primeres proves que van sortir, perquè ell va fer una edició específica que la part de darrere explica què era l'impremta Wasp, o després explicarà un músic. Va tenir dos. La primera prova mos el situa l'any 47 i més tard ja l'edita l'any 48. En aquí dedica el lema a l'estampa Wasp, aquesta gran col·lecció vastíssima de 1.500 i pico matrius que estan ubicades a Valldemossa. La Pepita Pallé va quedar tan gratament satisfeta amb el tema anterior que li demana un altre exlibris. També damunt fusta, una xilografia com els previs que hem vist abans, que m'ha oblidat dir-vos-ho, però també tenim el mateix, una finestra, mos podria recordar una mica en el quadre de Dalí que hi ha la germana en la finestra, un vaixell a la part de darrere, i un munt de papallones, també, que són superriques, totes, cadascuna va movent les ales, que són increïbles. I el que havien comentat, m'ha dit que era un segonet, que serien les siga-sagues
d'en Ricard. Se suposa que l'any 48 és quan el visiten, en Ricard. Bueno, hi ha exlibris anteriors que també mos ubiquen el gravat d'en Ricard. I pensin que aquell llibre que havien xerrat de la, del Buscón de Quevedo, l'any 48, editat per l'editorial Moll, justament el grava amb en Ricard. Ricard fa les peces, quatre gravats de pad de plena pàgina, i en Chan fa totes les capgetres, les inicials del text. No sé, hi ha com unes 24 capgetres, que era la d'esporcat que havíem vist abans. Continua la passió d'en Chan per els exlibris, i en Lluís Fàbregas també l'està increpant perquè li faci un altre, dedicat al músic Miquel Marquès, amb un orgue darrere espectacular, i podem veure també el que estàvem comentant, el treball continu de la fusta amb les diferents, amb les diferents capçals des buril. Els instruments musicals en primer terme i una cara espectacularment treballada. Deu set voluntes d'en Alfredo Escribano. Aquesta el tenim també una xilografia amb el original, amb el dibuix, per treure. Que tenim aquí una cosa curiosa, que és quan se canvia, sabem que quan s'imprimeix una fusta sempre queda en revés. Val? I aquí tenim el dibuix canviat. Clar, era molt més fàcil, supos, passar el dibuix damunt la fusta d'aquesta manera i modificar després les lletres. Tenim diferents estudis. Un primer, com podem veure, la part superior de exlibris, un segon i un tercer. Sembla que en el senyor Escribano el que més li va interessar va ser el primer. Molt curiós que sempre ha estat una de les grans referències, fins i tot a l'any 87, Huarte, Francisco Huarte, me sembla que se deia aquest senyor, el va col·locar a sa portada del seu llibre d'exlibris, una recopilació que varen fer, d'en Adolfo Rupérez. Aquí tampoc ha de menester les paraules exlibris, a dent d'aquesta, sinó que agafa este imprestable libro, és de Adolfo Rupérez. Un llibre que està destrossat, en sa corda, que no el deixarà perquè si no, no s'irà retornat, no? I també si les sabes d'en Ricard, com estaven comentant. Nosaltres molt treballades. I seguim encara amb la temàtica, bé, aquest és un pseudoalquímic, de l'alquímia està sortint una dona. També tenim una finestra gòtica, hi ha una olivar amb el pot de la farmàcia. Les lletres en aquest cas no estan extretes, sinó que estan perforades. Un almiret també en primer terme. També és una xilografia. Bueno, i aquí tenim el de Natina Clar, una lota que va aprendre també a gravar i a dibuixar amb ell, que és una preciositat. A la Real Acadèmia de les Bones Lletres conserven un altre exemplar que jo no coneixia, que és de la dreta. Teòricament diuen ells que és una xilografia. Bueno, jo tinc una fotocòpia, el que poden veure d'una qualitat molt dolenta. Teòricament, visualment, això no és una xilografia, sembla més un dibuix, encara que arriben a fer unes meravelles avui en dia que no sap ben bé el que pot ser. Hauria de veure's original, però sembla que és un dibuix. Pintura en Jan va participar fins i tot aquí. Jo no estic massa segur, perquè és una mica estrany. Hi ha cosetes, els pincells són els que són molt semblants als que tenim a l'esquerra. Les lletres clarament són d'en Jan, però pintura sí que hi ha una coautoria amb la pròpia Tina Clark, de l'any 49. L'any 50, això serà un estop a les imatges, tenim que surt el renaixement exlibrístic a Espanya. O bon, a Madrid i Barcelona sortirà l'Associació d'Exlibristes Ibèricos, separat, si se'n recorden de lo que havien xerrat abans, si tenien guionet, si no tenia guionet, si anava junt, pues aquí ells van considerar que era separat, i l'Associació d'Exlibristes de Barcelona, que marquen l'interès espanyol al camp d'aquestes llibres, no? Faran exposicions arreu de tot Espanya i fins i tot sortiran per tot el món. Això aglutinarà un munt d'amateurs, d'artistes, que s'interessaran per què? Per el camp de la bibliofília. No hem d'oblidar que aquests llibres, a part de ser una estampeta que se pot intercanviar, és una peça d'art normalment que hauria d'anar aferrada a un llibre, que ha de ser una manera d'enriquir-ho i de demostrar la pertenença de sa persona que surt a exlibris. I aquí tenim un altre també molt guapo, del propi Cham, ja hem vist tres, me sembla, d'en Cham, tres engelats que sostenen un burí, que se l'enduen cap a dalt, també una feina bestial a nivell tècnic, una manera de gravar ses lletres compactes, molt guapo. Si se fixen, la part superior dels exlibris és la mateixa fusta que la de Natina Clark.
Això s'apropa a Estirca de l'any 50. Bueno, aquí està el tenen a baix en una separata de l'Associació dels Libristes de Barcelona de l'any 53. Jo calculo que és de l'any 50 i és dedicat a l'impremta UASP, que també ens el vincularia a part de diferents revistes que surten amb la llei de Museu i Impremta Casa UASP d'una vintena de gravat d'enxam. Tindríem el típic aprendit que està transportant el llibre i la premsa. Joan Caubet, que va fer dos, és de la dreta, segurament el va comprar aquest senyor, i és de l'esquerra, se conserva en el Museu de Mallorca, perquè van comprar una col·lecció de 229 matrius. És molt graciós també com tenim tota la fauna a la part dreta i el que estaven xerrant, la innovació que podria ser més tècnica d'Angela Verd, amb els diferents traçats dels negres i dels blancs. Dels llibres d'en Juan Catasús, un dels pares estudiosos de sex libris, el qual deu tenir, va generar fins i tot una biblioteca exlibrística de més l'any 50. Tenim el tema àrab, un senyor, amb una, probablement una senyora d'aquestes que dansen, la danza de los velos, una preciositat també. I aquest jo el calcul que és de més l'any 51, quan estem encara xerrant de Davo, pliegos de poesia, perquè en Jan va estudiar amb Celia Viñas i crec que la seva germana en Encarna també estava un any més, tenia un any més, un any manco, i na Celia va dur cap a Mallorca en Fernando Martín Iniesta, un escriptor. Els llibres que nosaltres encara conservem la família d'en Xam, dedicats per Iniesta, són de l'any 51 aproximadament, dedicats a en Xam per part d'en Fernando. I és molt graciós perquè es lema por el beso i por el pan de cada dia i tenim tot el blat i el petó que li dona la dona Somo. I també la mateixa riquesa cromàtica, només amb el blanc i negre, del moviment, de la profunditat, del sol, si se fa més gros o més petit, que fa que se mogui la fusta, que tingui aquesta capacitat per vibrar a l'ull. I que mos quedem directament aferrats a la imatge amb una petita rialleta, un costat d'un altre. Cognitio Caritatis Genetrix, tenim el mateix, una tècnica que ja és la... és el més, el que està fent, se dedica a col·locar en primer pla el tema, Martín de Oleta, se suposa que és. Jo el col·loco per l'any 51, segons una carta que tinc, no sé molt bé si és d'en Martín de Oleta, podem veure en la llei una M i una O, però també podria ser en Juana d'Olanyeta, me sembla que era, aquesta senyora. Hi ha dos possibles titulars, que és na Martín de Oleza o na Mercedes de Olanyeta. Però hi ha una carta de l'any 67 que li dona les gràcies per un exlibris que li havien arribat com 5 o 6 anys abans. Pentura podria ser aquest. Hi ha un parell d'exlibris que no he pogut trobar una pista d'ells per Catalunya. I aquí tenim el mateix, una perforació en tot el pit del nin que li és igual, que l'únic que fa és preponderància de la tècnica. Ja no li fa falta fer-ho d'una manera o d'una altra. Està jugant. La primera exposició, segons diuen, l'any 52, d'exlibris a les Illes Balears per part de l'Associació d'Exlibristes de Barcelona i el Círculo de Belles Artes de Palma, de ciutat, amb l'interès de gent com en Julio San Martín, en Pedro Quecles, també. Sabeu que varen fer una gran exposició, que tal com diu, bé, recullo un petit paràgraf, dice, como dice la circular número 3 de la Asociación de Exlibristas de Barcelona, de nuestro asociado don Pedro Queglacham, y con la colaboración que mucho agradecemos prestada por el Círculo de Bellas Artes de Palma, la asociación cuidó del envío de gran número de obras para la organización de una magna exposición de exlibris, la primera que se realizaba en Mallorca. Hi ha una que va sortir, com havia comentat, d'en Pedro Cerdà de Valenzuela de l'any 56 a Solla, que ja està documentada, i possiblement hi ha qualcuna prèvia que falta documentar encara. 30 grandes quadros componien el conjunto, lo que permitió a Chan presentar un gran número de ejemplares de su colección particular y con ello dar todavía un mejor realce a la demostración exlibrística. Abans tenen el catàleg i és un bos d'en Xam, la part superior són dos coloms, i a la part interior hi ha un text d'en Julio San Martín i dues xilografies, una de les quals ja és abstracta o quasi abstracta d'en Xam. Sí, la font és molt guapa. Hi ha una altra que és la d'aquí baix de les Rambles, que és increïble. Bueno, perdó, seguim. En Ramon Hortafeliu.
la típica dona mediterrània, amb els peus en terra, que representa la mediterranitat. Havien xerrat abans del noucentisme, doncs bueno, aquí podríem arribar fins i tot a comparar-ho amb l'àncora de vora i la dona du un vaixell a la part superior. A la dreta tenim la segona prova i a l'esquerra un detall que va fer el mateix titular per tots els associats de l'Associació Exlibrista de Barcelona. I aquí també podem veure, a nivell tècnic, totes les puntes que han emprat per fer els solcs a damunt la fusta, que no només sempre un buril. Normalment els artistes tenen fins a tres grans burils. L'any 52, AEB, Associació Exlibrista de Barcelona, que havien xerrat que ell, me sembla que és el número 43 o 44, ara no estic segur, de les persones que participen en aquesta associació, igual que la d'Ibèrica d'Exlibris, doncs en Xam participa la catalana, també. I l'any 52 fan un concurs, en Xam no el guanya, però també el tenen aquí, i això que tindríem? Tindríem el que ahir va cap a Barcelona, amb un lema que era Butxú, per a menys hi podia guanyar, per això no està signat. Són dues fustes, la primera, la de la dreta, amb un color ocre que posa l'any 52, poden veure que l'únic que fan és il·luminar el que seràs negre, Xam la seva vida, igual que aquell ull negre que han vist a l'inici de la seva caricatura, serà la font d'inspiració, es negre, a la seva pintura, en els seus dibuixos, caricatures, a tot. I a la part de l'esquerra tindríem el mateix, el mateix gravat, sense, bé, amb els solcs, que haurien de ser realçats per Socre de la dreta. I el resultat final ho tenim enmig, probablement del 51-52. Un dels dibuixos preparatoris, aquí ja tenim una sirena, que no té res a veure, Associació Exlibrista Barcelona, 1952. Això és el mateix paper per un costat i per un altre. Probablement era un estudi per fer un boix que no va arribar a fer-se. És que havien comentat abans de l'exposició de l'any 52, de temàtica religiosa a Barcelona, pues tenim aquestes... Encara se conserva la fusta, però sense Exlibris ni el Xam 52. Hi ha dues possibilitats. Una, que ell ho hagués gravat a damunt la fusta i després ho hagi tret per reutilitzar-la com va fer a la revista Davo, o que Exlibris i el Xam 52 s'hagués dibuixat i l'hagués afegit com si fos part d'una part de la xilografia. És a dir, que hagués copiat l'estil. No ho sé, la veritat. També se conserva en el Museu de Mallorca sense referir de la part inferior. Els còmics, aquí en Pere Cerdà justament l'emprarà, comentant dels Exlibris que mos fan una certa alegria, no? També línies cap a tots els costats a nivell tècnic, si se fixen en vestidet de rei Neptú, que està amb la seva força, amb estrident, amb els llibres, amb vestidet mou, que sona s'endugui un vaixell cap a davant, i la cara de bondat de rei Neptú amb aquesta gran corona també és espectacular. I el mateix, els latiguillos aquesta siga saga que s'atribueixen a en Ricard. Però aquest vaixell no seria mai d'en Ricard. Fins i tot mos durien cap a l'any 1644, en el gravat d'en Grau, de la ciutat de Palma, hi ha un quadre del 1799 que tenen uns vaixells que són molt semblants. La Mary Alice Arcolini, una senyora de San Francisco, que li comana també un gravat. Qui és el titular? En Fray Junipero Serra, molt interessant aquest gravat perquè té. Per a la part de l'esquerra mos conta tota la història de bon surt, de Petra, i la part superior, el vaixell que se l'endurà cap a les Amèriques, i a la part inferior, la seva part evangèlica, les diferents missions, no? Fins i tot amb uns tòtems o pintures són indis, en la creu, a la part de la seva esquerra. D'acord? I també serien dues fustes, ara poden veure el desglossament. Seria la part esquerra és negra i a la part de la dreta, són les úniques proves que se conserven també, els fons amb les lletres de la titular. I enmig, una primera prova, se suposa que va fer primerament és negra, que il·lustra amb una mica d'aquarela, col·locant el nom de la titular i realçant també els llibres. I és més o manco el que podríem veure. Aquest groga seria el blau de la part dreta. Fundació Brian. Això també és una cosa que fa dues setmanes va rebre la resposta per part de Dartmouth College. Va ser una fundació d'un senyor americà
que va pagar de seus dobbers estudis de campanyes arqueològiques a la Colèntia romana. Els seus materials se'n van endur cap als Estats Units una vegada, al Dartmouth College, i jo tenia aquest gravat, un dibuix, amb una mica d'aquarela, amb un pressupost a la part de darrere, que mos l'ubica cap a l'any 53-54, que deia la possibilitat de que pogués haver sortit aquests exlibris de la Fundació en Brian, també sé quan vestia, i me vaig comunicar amb ells, i per desgràcia no el tenien. L'únic que poden veure els exlibris que varen fer, segons les paraules de la bibliotecària, no era tan guapo, tenen tota la raó, que és de la dreta. Tots els materials del Dartmouth College tenen exlibris de la dreta amb un indi i un soldat anglès o americà, en aquest cas. Con lo qual, no va sortir ni es bucrani, que tindríem a la super superior, ni a restes de tradicionals arqueològics de Roma. Guillermo Ripoll i una lota també és tema de la lectura. Poden veure aquí una cosa molt guapa, que és la sombra del llibre, tot amb els diferents sols que va fent amb el buril, i els dos angelets, també temàtica molt emprada en el de na Pepita Llave, Paller, que porten la cartella de sex libris, no? I la delicadesa també de ses flors, però això no ha sortit tampoc, és d'un senyor, un particular, i no va arribar a fer-se edició, i és un dibuix, no és una xilografia. Con lo qual és un d'aquests gravats que serien la prèvia perquè després la persona que li feien el pogués fer gravar. Bueno, això és el que en Miosotis diu los exlibris parlantes, tres angelets i una serra, i el nom del titular és Àngel Sierra. També una delícia, potser no sé si amb les sales, i l'interès de la música també. També és un dibuix. I aquest m'ha sortit, encara no l'he pogut documentar més, però només tinc informació d'en Jaume Vidal Alcobé, que comenta que en Llorenç Villalonga va fer servir com a exlibri seu propi un dibuix que li havia fet Champ per l'any 65, per un llibre que era la recopilació de desbarats, no?, d'un llibre d'ell, diferents peces breus, que s'adequava molt a ell, perquè deia: Llorenç Villalonga i la seva obra, exlibris, publicat a la portada de la meva edició dels Desbarats, en la qual figura un lloro amb una data. A dalt, que diu 1789, la revolució francesa, i a baix un lema en francès: Je voudrais tout dire. No sé francès, jo. Ah, jo voldria dir tot. Aquí està tota la gent. Jo soc de la generació anglesa. Ja t'ho diré tot, no? O voldria dir tot. Jo t'ho voldria dir tot. Vidal Alcobé diu que no se podria definir un esperit més sintàcticament, perquè aquest és l'autèntic Llorenç Villalonga. No he trobat ni a bon poren estar, ni la part directa d'aquest senyor, però teòricament és un exlibris. Després ja tenim uns altres que no puc ubicar massa bé. Això és un dibuix també per en José Darder, probablement és molt anterior. Jo me recorda moltíssim en el Ricard de l'any 30 i molt, hi ha un llibre sobre Mallorca, que és bestial, la firma Sant Xam. Sí, també és molt antiga. Però està estampat l'any 66, amb una edició també de 30 exemplars firmats per l'autor. Con lo qual, Ventura té el dibuix 40 anys, 50 anys, i en el final se decideix a imprimir-ho. La pita també és molt... Sí, la pita és característica d'en Ricard. Aquest llibre de Mallorca té uns, que hi ha uns vaixells que són únics. És d'en Lluís Alemany, que viene l'àtuit benevixit, que més aleja bien vive, emprat per ell, encara que no hi hagi ni exlibris, i també ha sortit en diferents articles. Fins i tot n'Esteve Botell és un dels que ho comenta l'any 50. Però bé, no sé ben bé de quin moment podria ser. Si mirant per les firmes sí que podien retrair Ventura 20 o 30 anys, que fos dels 40 o 50, però encara no he fet la recerca. Ja arribam l'any 99, és a dir, tenim un bot de més de 40 anys, quasi, un exlibris preciós, dues fustes, poden veure, a part de dalt que havíem emprat per en Champ, per na Fina Clark,
i una fusta de l'any 51, quan me va dir, quan jo li vaig dir, què tens aquí, padrí, què és tot això? I era un munt de capses en tema d'exlibri, revistes, etc etc. Només me va demanar que si jo m'ho quedava, que continués expandint el coneixement i aportar més material a la seva col·lecció. La fusta la varen donar un impressor temps abans, si podem veure, me la varen donar molt més tard perquè hi ha un cop aquí a l'esquerra, hi ha una taca rara, i jo, com era un iniciat, un amateur, no ho vaig veure. Va sortir la impremta i anys després, quan vaig accedir a la fusta original, que també se conserva en el Museu de Mallorca, vaig veure un cop segurament d'un... s'impremta, que ho varen deixar un lloc on no tocava, i el meu exlibris, no sé si vaig fer 500 o 1.000 exemplars, tots tenen aquest cop. La fusta no podrà tornar a ser impressa com era antigament, per la qual també és una cosa interessant. La banda que se morís l'11 de març del 2001, després d'una operació, jo li vaig demanar un altre exlibris, perquè aquest ja no m'abastava per la temàtica de la meva llibreria. I em va dir, ah, bueno, pots seleccionar el que vulguis. Vaig elegir un que xerrava d'un cementiri d'ànimes, també a Davo. No me va boixar una jo directament, no va tenir la gràcia divina de com ho fes, però el manco sí que són els dos darrers exlibris que van sortir amb aquesta nova temàtica. La part superior també seria exlibris, i la part inferior, com ell, en el moment que estava a mans de l'impressor, ja era mort, varen perdre l'Alejandro Isasi, que els havia fet ell, me varen haver de col·locar amb una tipografia clàssica, però bueno, també en una preciositat i la capacitat de tenir-ho. Per concloure, després de tot aquest temps que m'acaben de regalar, haurien de dir que ell fàcilment tindrà dues tècniques. La compacta de la xilografia de contrafil, que seria 6-2, i es veu que són els dibuixos, des dels primers llibres seus fins en els d'Arder, que hem vist de l'any 65-66. Va fer seu primer llibre l'any 40 i el darrer l'any 2001, encara que no el va fer directament ell. Va fer un conjunt de 50 marques aproximadament de diferents titulars i clarament ha de ser considerat un dels precursors i grans gravadors que varen tenir a les Balears dins aquest marc. Moltíssimes gràcies. Aquell que deia Enrique Reig, era d'Escardenal Reig, eh? No, aquest és d'un valencià... Sí, era valencià, Escardenal Reig. Però de quan? Perquè aquest senyor estava molt malalt. Hi ha unes cartes de l'any 52 que ens diuen que les cames les té molt malaltes, era un bibliòfil... No, hi ha un que no he posat perquè no estic massa segur que s'atribueix en el cardenal Cuteu, que és del segle XVI, i se suposa que és un exlibris posterior, però no ho puc ficar perquè ara estic dubtant. Però no, en Enric Carreig era un valencià, un bibliòfil també, que li va demanar. El cardenal Rey també era valencià. Hi ha qualque... ja és familiar. El segon boix dedicat a l'impremta Guas. Saps on es conserva? Sí. El primer no, el segon, mostrat. Que era de... sí, d'en Lluís Fàbrega. Sí. Sí, és una col·lecció particular d'un senyor. Si vol, després li puc comentar. La pintura no... això, grosso modo, potser no és tan agradable i després... És que no coneixia. Pues és una preciositat. Les fustes ara estan ja una mica danyades. No surten igual les noves reedicions. Perquè no és molt conegut aquest. No, no sé si és aquest o l'altre que surt en el llibre de Miquel de Cortés. Aquest. Era Fortesa. Ah, sí, de Miquel Cortés. No, jo no el coneixia. Perquè en Miquel va arribar en la temàtica de la impremta Guasp fins a l'inici del segle XX. En Xam es marca una micona, però en Xam va fer unes... tres matrius per s'imprenta Guas, segons les lleis que posen a darrere i se venia com si fos de la mateixa discussió s'imprenta Guas. I jo li vaig comentar a Miquel i em va dir que no havia arribat a la ciutat, perquè se va venir a la Xam, bueno, què vol dir Xam? Sa X, deia ell, la va treure d'en Xauderó. Xauderó era un dibuixant de final del segle XIX, molt bo, que va morir a Espanya a inici del segle XX, no sé si, abans de la Guerra Civil, i sortia sempre il·lustrant a l'ABC. Però
intento una mica, gratant una micona més, hi ha un caricaturista que es deia Cham, en C-H, a França. Probablement si ell havia començat amb un Sam, com havien dit en Es Foc i Fum, de l'any 31 des Mascle Ros, podria ser que agafés seis d'en Xeudero o Ventura, era una cosa molt guapa que quedava quan li demanava, perquè tothom li demanava i al principi deia que no volia dir res, és un pseudònim molt breu, acústic, enganxa... Sí. Però veritablement, teòricament és el que deia seis d'en Xeudero, i es Xam, que jo estic segur que té que veure amb ell. Perquè sé que no sí, sobretot en Xam va tenir un senyor que era José Lluís Fornés, en Pau Lluís Fornés, que bueno, en Pau Lluís Fornés se l'atribueix a Xam, tota la constància de ser un tipus. Però en Fornés, si comença a mirar els mateixos dibuixos que mirava en Xam d'en Clavé, de preguerres, és que és el mateix. Són clavats tots tres, estan fent amb una mateixa intencionalitat, les idees que ens influeixen nosaltres. Jo diria que també seria Picasso, Clavé, Xam, Pau Lluís Fornés. Com en Clavé va agafar directament en Picasso, ja me l'estava votant, estava fent només una síntesi. No, no, Xam, ja miraven en Picasso. I ara actualment hi ha una exposició a Barcelona de Clavé, dedicada a en Clavé. També es va dedicar a la escenografia. Sí, en Xam també. L'any 44 va dirigir el primer teatre de titelles per grans de 83, senins de 3 anys, me sembla que deia la revista, la posició. I era per crear uns personatges, participava en les escultures de personatges de Miquel Font, escultor. En Xam les dibuixava, generava tota l'escenografia i després van representar fins i tot davant de Sant Francesc una obra d'en Calderón, de la Barca, del Gran Teatre del Mundo. Van representar, con lo cual també. Però tot això jo estic segur que més que d'en Clavé sortia d'en Bont, perquè en Bont va fer el mateix. Era caricaturista, anava amb un carromat per tot el món i anava traient i traient caricatures. Després també va fer teatre i és molt conegut. Bonet Cintes, en Roman Bonet Cintes, és un català que neu se'n van a Amèrica abans del 29 i després va fer moltes caricatures. En un carromat es anava molt bé per tot Espanya amb el seu carromat i després de l'exercici van haver caigut per la seva afiliació. Bueno, pues, moltes gràcies. I ara, si volen, poden fer una petita xerrada. És que voleu baixar per a llevar tota la gent que tingui interès en el tema de l'associació dels llibristes, per cas, llevar 20 minutets en parlar una mica.